Benvingudes, benvinguts a l'acte de lliurament del 9è Premi de Pintura Torres Garcia, Ciutat de Mataró. Torres Garcia és un dels grans noms del noucentisme. Recordem la sala que porta el seu nom al Palau de la Generalitat i va evolucionar fins a propostes molt personals amb el constructivisme, esdevenint tot un referent mundial de l'art i creant també escola. Només posar-vos de relleu el compromís de la Fundació Iluro amb aquest premi, que és bianual, que és una cadència que ens agrada, les bianualitats, tot i que hem tingut l'accident de la Covid, creiem que és un bon disseny per a aquest tipus de premi. El mèrit principal d'aquest premi el té l'Associació Sant Lluc, que a més té la sort de comptar amb col·laboradors privats, a part dels públics, que és alguna cosa que en aquesta ciutat és més important de la que els col·laboradors privats es pensen. És tot un honor i un plaer donar-vos la benvinguda a aquest acte de lliurament del premi i guardons en aquesta 9a edició del Premi de Pintura Torres Garcia, Ciutat de Mataró. Hem volgut refermar-nos més que mai en la nostra vocació i compromís, no solament amb aquest Premi de Pintura, sinó també amb l'art pictòric i contemporani que volem conrear i dedicar a la nostra ciutat. Proclamar com a guanyador del 9è Premi de Pintura Torres Garcia, Ciutat de Mataró, 2022, l'artista Joanne Leonie Milne, Jo Milne. Joanne Leon Milne, nascuda a Edimburg, a Escòcia, però resident a la Segarra. Amb la seva obra Caminant en bucles laberíntiques. Sí, home, sempre a mi m'ha interessat aquest concurs perquè era de pintura, sobretot. Sempre m'ha interessat que era un concurs que tenia molta pintura abstracta, i moltes vegades això no apareix en molts concursos, i per la qualitat que tingui. Aleshores, per tenir Gonzalo Sigre i Eduard com a guanyonats i estar amb ells és un honor. Venen a veure amb tot el meu interès en la teoria de les cordes, en els quantum loops, les bucles quàntiques, amb aquesta idea d'un paisatge que té múltiples dimensions, que especula dintre la física contemporània, que és una mica com es pot explicar les diferents lleis i la manera de coordinar-lo dintre d'un altre paisatge que a mi em deixa somiar. Manolita, como la mayoría de ustedes saben, fue la esposa de Torres García. Supo ser una persona maravillosa en cuanto al cuidado de la obra de su esposo. También sabemos de que estaba rodeada por muchos alumnos del taller que la ampararon y la cuidaron, porque en la vida de los artistas muchos sabemos de que en algunas veces las cosas no suceden como uno quisiera con el cuidado de la obra y lo demás. Per tant, són uns premis consolidats i això només s'explica si al darrere hi ha una feina important. També, i això també ho dic a nivell personal, un reconeixement a totes les artistes que heu participat en aquesta edició, no només a les que han guanyat, no només a les guardonades i a les premiades, a totes, per la qualitat de l'obra, però sobretot pel coratge d'enfrontar-se al fet artístic. Aquesta ambaixada és una paraula que jo crec que hem de fer servir més. Com ha dit el Pep, tants participants de tants jocs, de tants indrets diferents, però parlant de la nostra ciutat, parlant en positiu de la nostra ciutat i de quelcom tan important en la vida de les persones en qualsevol societat com és l'art i en aquest cas la pintura.